Benvinguts a un nou vídeo en Corky Youtuber. Ale, anem a tirar. Quins presenta, les convidades d'avui? No, no, per l'avui ja està, total. Sortirà el vídeo i després ningú els mira, si total no passa anar. Els mirem nosaltres després per riure. Tiro aquí, primers amics. Va, vinga. Sí, sí, ja, quasi, quasi, mira, mira, ara amb la urca em sortirà és el Rin Senpai, mira. Mira, quina, ui, quasi. Una SSR. Sí, algunes SRs. Bueno, no pas. Ui. No sé si m'ataca a mi. Sí, com tipo. Pues mira, no te vas tu. Bueno, mira, esperando el teu vídeo. Què hi farem? Oh! SSR també. Re, re. Mari! Ya chinchan. Sí, no es bad, no es bad. Bueno, pues anem a malgastar tots els diners. Vamos. Tinc 85 i 6 tiquets. Vamos. Ja, però no tinc masses. Oh, bueno, no hem començat malament. Va, vinga, va, va. Ya, pero bueno, esto tampoco es un drama. Venga, la carta más nueva de las nuevas cartas de las nuevas. Va, venga, último ticket. ¿Tenéis el connecting, yo? ¿50? Mira, 50. 50. Y connecting, connecting. ¿Connecting? ¡Ah! ¿SR? Dos SRs. No, no esperaré perquè ara tinc 35, jo crec que puc arribar als 50. Així que aquí s'acaba el vídeo.